A partir de dilluns, els ciutadans de Barcelona podran pagar l'estacionament en qualsevol de les 54.000 places d'àrea verda i blava de la ciutat sense haver de baixar del cotxe. Ho farà possible una nova aplicació gratuïta per a mòbil, la Parc AB, que, que detectarà automàticament el lloc on és el vehicle i quina tarifa s'hi ha d'aplicar, i permetrà pagar només pel temps exacte que s'ocupa la plaça. D'aquesta manera ja no caldrà buscar el parquímetre, ni dur diners en efectiu, ni pagar pel temps estimat com fins ara fas una aproximació i creus que trigaràs doncs, uns 30 minuts a fer una gestió i pagues per aquests 30 minuts. No? Si després doncs, et sobren minuts perquè la gestió doncs, ha anat millor del que et pensaves, doncs, tu hi has pagat aquests diners. No? En aquest cas, doncs, aquest nou sistema et permetrà pagar exclusivament pels minuts consumits. Aquesta aplicabilitat del mòbil en el benestar de l'usuari, en el benestar del ciutadà, doncs és un dels objectius que ens hem marcat com a govern. Per a utilitzar la part que ve només caldrà donar-se d'alta una sola vegada introduint les dades personals i la matrícula del cotxe o cotxes que vulguin vincular-se a una targeta de crèdit. Un cop fet això, l'usuari serà reconegut pel sistema i cada cop que parqui a les zones de pagament només haurà de premer l'opció iniciar abans de sortir del cotxe i la de finalitzar un cop torni al vehicle. L'aplicació li comptarà automàticament els minuts i el cost total que se li carregarà a la targeta de crèdit. A més, la part que ve avisarà l'usuari quan faltin 15 minuts per superar el temps màxim d'estacionament i permetrà consultar l'historial d'etiquets dels últims dies o cancel·lar les sancions. Per mitjà d'un dispositiu PDA, els controladors podran introduir-hi la matrícula i revisar si un vehicle sense etiquet està pagant o no a través del mòbil. En altres ciutats eh, s'han situat entre, la, entre el 10 i el 15% al final del primer any de posar en marxa un sistema com aquest. Eh, nosaltres pensem que per aquesta comoditat que afegim eh, a, en l'aplicació de, de la ciutat de Barcelona pot ser que això sigui més ràpid encara. L'aplicació AparcaV ja es pot descarregar i els usuaris s'hi podran donar d'alta a partir de diumenge. L'endemà mateix, dilluns 2 de setembre, el pagament per mòbil ja estarà disponible, coincidint amb el final del mes d'agost, en què moltes àrees d'aparcament de la ciutat han estat gratuïtes.